un dels objectius, quan vaig presentar-me a les eleccions de la catalana, era per una miqueta canviar alguna coseta, no era per seguir una inèrcia que ja estava feta, sinó la intenció era això, d'aquelles coses que pensàvem que havien de canviar. I vam plantejar-nos 3 reptes, bàsicament. Per un costat, el repte de millorar la comunicació i la participació de totes les persones vinculades al món de l'atletisme. Un segon repte era millorar també aquesta part més de tecnificació, més d'aprenentatge, tant a nivell dels atletes com els entrenadors, i que per tant poguessin aconseguir una millora en la promoció, la tecnificació i també a l'alt nivell. I un tercer repte, que és el que estem ara, i que pensem que possiblement tota aquesta nova imatge i aquest repulsiu que la imatge vol generar, canvi, desenvolupament, il·lusió, ambició, etc., doncs hi ha tot el tema d'assolir que hi hagués uns patrocinadors que creguessin en nosaltres i que poguéssim aconseguir això, que l'atletisme es pogués vendre o es pogués comprar com aquell producte en el qual apostem, perquè ens agradaria molt que apostessin per nosaltres i que per tant ens acompanyessin, ens ajudessin amb tot el que volem fer com a federació, i que indirectament això donar ajuda també als clubs i donar ajuda als atletes, als entrenadors, etc. Hem tingut un any de mirar on estàvem, de què fèiem, d'iniciar aquest canvi. Ja hem fet aquests canvis importants de millorar la comunicació, millorar també la tecnificació i també buscar. El que passa que jo sabia que havíem de buscar un patrocinador amb alguna cosa molt més consistent, i per tant ja des del primer moment vam plantejar-nos que la imatge podia ser alguna cosa que podia ajudar una miqueta a visualitzar aquest canvi i que per tant donés una imatge més vendible o que fos més fàcil de poder. A partir d'aquí vam començar a treballar ja en setembre-octubre, això, fer aquesta aposta comunicativa amb un departament de comunicació aquí a la federació, que hem començat a fer tota aquesta projecció de notícies, de redes socials, de les xarxes, d'Instagram, i que a més cuidar molt tot l'atletisme, que tant és important la promoció com també la gent màster, com també la ruta, el trail o la pista coberta o l'aire lliure. I vam començar també a pensar en aquesta imatge, què volíem. Com vam anar a veure l'empresa E2S, que és l'empresa que ens ha ajudat a crear aquest nou logo, vam presentar aquestes inquietuds. El que ens semblava que nosaltres volíem que la federació fos fresca, dinàmica, il·lusionada, ambiciosa, amb ganes, amb aquesta sensació de canvi, que volíem un aire nou, i tot això que vam anar parlant, ells van construir 3 logos. Aquests logos els vàrem analitzar a la Junta Directiva i vam prendre aquesta decisió. Va ser fàcil, perquè aquest ens va ensenyar el primer dia i amb aquest ens vam quedar. No va ser tampoc una discussió d'aquelles de avui tornem, una altra que ens arreglin, sinó que les 3 mostres, una de les 3 ja era aquesta, i ens va agradar. I la votació total de la Junta Directiva va ser aquí, va ser unànim, i vam dir, doncs molt bé, comencem a partir d'aquí. Llavors això va ser aproximadament al mes de novembre, sí, cap al mes de novembre, i vam començar ja a treballar-ho, i ja hem fet aquests aplicatius. Avui ja hem pogut veure aquí aplicatius que aquest diumenge, aquest dissabte i diumenge s'estrenaran ja en competicions, que encara té un recorregut una mica per veure-ho tot, però també veurem la web que hi ha el nou logo, i tot el que sigui fàcil d'aplicar ja ho farem. En què serà més? Aquest logo encara costarà més implantar, per exemple, amb el tema de trofeus, el tema de medalles, perquè són comandes que hem hagut de fer ja molt prèvies, amb molt de temps, i encara no. Però la resta ja veurem que aquesta serà la nostra imatge, que simbolitza aquesta. I a més hem jugat una miqueta amb les paraules i amb els valors, de dir, quins valors, evidentment, els valors amb l'esport són molts i n'hi ha molts, però quins valors amb l'esport ens sembla que es poden identificar, i vam jugar una miqueta amb el joc de les propis cingles de la federació, i la F en aquest cas és la fidelitat, és a dir, pensem que la federació vol ser fidel amb els compromisos i la responsabilitat que s'ha imposat, i quan vam entrar vam dir jo vull fer una sèrie de coses i per tant jo soc molt fidel, i també soc fidel en els compromisos que he pres amb els clubs, amb les persones que he anat parlant. La C és un altre valor que a mi m'agrada molt, que és la complicitat, és a dir, fer la gent còmplice, i jo també còmplice dels altres, jo la meva junta directiva i tal, aquesta complicitat que en el fons som junts
els que treballem envers l'atletisme i que som els que ens hem de fer créixer aquest atletisme, sols no ho farem. A més, la federació representa la federació de clubs, amb tot el que representa cada un dels clubs, i l'A, doncs, és aquesta ambició, no? De dir, no ens volem quedar quiets, no volem estar aquí, volem anar més enllà, no? Som ambiciosos, no? Amb assolir objectius, amb assolir reptes, i tot això, doncs, bueno, ens ha semblat que eren uns elements que hem anat jugant i que hem anat treballant fins avui, doncs, que hem vist que ja era el moment, doncs, de poder-ho presentar, i a partir d'aquí s'ha acabat vista coberta, hi ha una altra etapa, i em penso que serà un bon moment, i per això aquesta convocatòria, doncs, amb els clubs que ens han pogut acompanyar, que estic molt contenta, perquè evidentment ja sabia que no seríem molta gent, però bé, hem sigut unes 30-40 persones i crec que és la fita que ens ha fet, i que els comentaris que he sentit així a corredor, a passadís, ha semblat que sí, que ha agradat i que penso que sí. Vam sortir el mes de setembre amb un equip de comunicació que inicialment el portava la Míriam Santamaria, que per circumstàncies després ella ha optat per una altra àrea professional. Van començar amb la Míriam, s'hi va incorporar el Jordi de la Cambra, i setembre-octubre també van encaixar ells dos, com van començar a arrencar, per temes personals la Míriam va entrar ara al mes de març, la Ela Bestruga, i l'objectiu de la comunicació és comunicar tot allò que passi en el món de l'atletisme català. I per això tenim molta cura amb aquestes cròniques prèvies, cròniques post-competicions, anunciar resultats que es fan, estar atents a aquells rècords de Catalunya que hi ha, però també ajudar els clubs també amb aquesta promoció. Ells saben perfectament, tant el Jordi com la Ela, que han d'estar al vostre costat, al costat dels clubs, i que aquests clubs realment són la vida. Jo sempre dic que a vegades quan vaig a una presentació és dir, jo necessito clubs i entitats que organitzin, perquè la federació no pot organitzar totes les competicions que hi ha al calendari català. És inviable, és impossible. En tenim cada cap de setmana moltíssimes, no? Per tant, necessitem que hi hagi clubs, que hi hagi entitats que s'arrisquin, que ens ajudin i que facin moltes competicions, i hem d'estar atents a tot això que passa. Per tant, jo crec que sí, que estem molt oberts a aquesta possibilitat, i ara, com també explicava també en la presentació, hi ha una nova web, que també volem que també hi hagi molta agilitat amb aquesta nova web, que hi hagi molta informació i que tothom estigui content. Vull dir, una miqueta, jo avui estic contenta, com deies, però fa un any que estic contenta, i vull seguir contenta, la feina no m'espanta, no m'espanten els reptes, no m'espanten els canvis, i jo crec que és una miqueta el meu segell també de presentació, i que necessito, evidentment, que gent que m'acompanyi, i que a més la gent també cregui en aquest projecte, i per això hi ha una junta directiva, tinc el comitè executiu, i totes les coses que decidim són consensuades, i d'aquest consens anem avançant. Però hi ha il·lusió, i si s'ha estat, hi ha un manifest, aquell manifest diu moltes paraules allà, però vol ser una mica un resum de tot això que nosaltres pensem que hem de buscar, què és una federació, què és l'atletisme, què som nosaltres, i contagiar una mica. O sigui, jo crec que encara ens falta que el nostre esport contagi una mica. Nosaltres no som futbol o no som d'altres que ja per si sols van sols, no? Nosaltres hem d'arribar molt més al club, a l'atleta, a l'entrenador, al participant, que creguin que tot això és important. És a dir, sí, com saps, quan hi ha unes eleccions, hi ha dos candidats, sempre hi ha aquells clubs que es posturen cap a un o cap a l'altre, no? I és veritat que jo vaig perdre, fa 5 anys vaig perdre per un vot, això ja va demostrar ja que hi havia com una miqueta de separació de l'atletisme, hi havia uns que apoyaven a uns, altres que apoyaven a la Mercè. Això es va repetir aquests següents anys, per tant, tots els clubs que inicialment apostaven per l'altra candidatura vol dir que estaven a favor de l'altra candidatura, però jo em va dar molta confiança el fet que les eleccions es guanyés per un nombre de vots ampli, i que per tant em va dar molta confiança. Jo he fet l'esforç que jo no vull pensar en uns i en els altres, en els que anaven a una candidatura, que anaven a una altra, sinó tot el contrari. Jo he intentat apropar a tots els clubs perquè veiessin i perquè s'animessin de dir que l'atletisme són 4 i hem d'estar ben avinguts, són 4 o 140, però hem d'estar ben avinguts, no? I que com més benvinguts estem, com més treballem junts, doncs més avançarà l'atletisme. Jo aquest any he intentat una miqueta reconstruir una mica, si hi havia alguna cosa que estava una miqueta trencada, he intentat, i he demanat, i he buscat participació de tothom. Sempre hi ha qui vol més i vol menys, però això ja és un tema que ja és molt difícil de poder solucionar, però que la porta ha sigut oberta per tothom. Jo tinc unes perspectives molt àmplies de participació i penso que això sí. Per tant, em queda molt repte encara. Jo sempre dic que
m'he presentat per 4 anys i que el meu projecte és de 4 anys i que possiblement en un any no puc acabar tot el que he dit. I a part, com deia, jo ara aquí sé que tinc un dels pitjors reptes que tinc en aquests moments, perquè jo tinc dos que funcionen, la comunicació i la part tècnica, i aquí també amb l'esforç que fa la Federació de la Professionalització de la part més tècnica, hi ha un director tècnic que és professional de la Federació, que va estar full time aquí, això és un esforç, com també l'equip de comunicació, però necessito recursos, més recursos, no? I ara el repte que em queda, que és un dels que estem treballant i que també gràcies a també la nova marca estem fent també un pla de màrqueting, és poder anar a buscar gent que cregui en nosaltres i que digui, doncs molt bé, aquí podem anar posant diferents anuncis perquè en tant les fotos que fem aquí es veuran moltes vegades, no? I amb aquest fotocol veurem aquí moltes més imatges perquè ens acompanyaran en tot el que nosaltres anem fent. Aquest és el meu repte d'aquest any que ve. O sigui, aquest any que ve, bàsicament, és consolidar el que tenim i aconseguir això. Il·lusió. Il·lusió. Aquesta és una paraula que m'ha acompanyat a mi al llarg de la meva vida i no l'he deixada mai. I crec que és la que ens ha d'acompanyar, no? O sigui, si no tenim il·lusió per fer una cosa, la il·lusió motiva, la il·lusió entusiasma, la il·lusió ens porta a fer coses, no? Aleshores, jo continuo mantenint aquesta paraula, molta il·lusió amb la feina que faig, i m'agradaria transmetre aquesta il·lusió que dèiem, no? Perquè penso que aquesta il·lusió ens porta a ser positius, ens porta a ser optimistes, realistes també a la vegada, alerta, no? La il·lusió no vol dir que no sigui realista, dintre una il·lusió, optimisme, positivisme, hem de ser realistes perquè el que dèiem, si no hi ha diners no podem fer moltes coses, si no tenim ajuda, l'administració pública ens ajuda molt, però si volem fer més, si no ens quedarem amb lo just, amb els programes que ens subvencionen, però jo vull anar més enllà del programa que subvencionen i si vull anar a buscar més programes que no ens subvencionen, necessito aquest patrocinador. Llavors voldria vendre això, de dir, l'atletisme tenim futur, l'atletisme movem moltes persones, l'atletisme movem famílies, nens, l'atletisme salut, l'atletisme és satisfacció, el que dèiem a la presentació, i mantenir aquest entusiasme, aquesta il·lusió i aquesta motivació, que és una de les característiques que em sembla que m'ha acompanyat sempre a la meva vida.